La telefonia mòbil i internet han fet créixer exponencialment les possibilitats de comunicació dels radioaficionats que han hagut d'anar adquirint nous coneixements. Expedir el títol d'operador d'estació ara correspon al govern català i avui ha convocat els primers exàmens després del traspàs de les competències en comunicacions electròniques. Qualsevol persona que vulgui tenir una estació de radioaficionat ha de superar-les per obtenir el títol. En aquesta primera convocatòria de la Generalitat s'hi han presentat una 60ena d'aspirants que volen investigar, innovar y comunicarse a través de las zonas. Buenas tardes, Mani, Alfa Eco 2 Mike Alfa, EP3 GHN. Si nos podías decir dónde te ubicas en estos momentos, si fueras tan amable. Adelante, Mani. En el estado de New Jersey, adyacente al estado de Nueva York. Són dos radioaficionats provant una estació portàtil. Avui es comuniquen amb els Estats Units. Familiaritzats amb l'electrònica, la investigació i les telecomunicacions, ara estan entestats a construir un satèl·lit, el primer que hi haurà a Espanya, per fer un seguiment, per exemple, de les sondes que van a Mart o a Venus. Un radioaficionat pot construir els seus propis equips avui en dia. Un radioaficionat pot estudiar propagació. Un radioaficionat pot fer comunicats per satèl·lit. Un radioaficionat pot fer contactes a través de la Lluna. I un radioaficionat pot fer simplement una conversa amb un veí que també té un altre equip. 3 Papa Òscar de 3 Mickey Mouse operant 3 JA. Posa't a la freqüència. No han abandonat pas les primitives estacions radioelèctriques i fins i tot fan concursos de radiotelegrafia. Però els seus coneixements i els seus aparells superen sovint els que s'exigeixen en una carrera d'enginyeria tècnica. La incorporació d'internet i la informàtica els ha fet evolucionar de cop. Ara molts d'aquests radioaficionats connecten els seus aparells a ordinadors per comunicar-se i investigar digitalment. Fins i tot als astronautes se'ls exigeix que tinguin aquesta afició.